però s'ha cregut convenient, donat que era en relació a l'obra social de la Caixa Estalvis Laietana i el problema que estem tenint en aquests moments, doncs la resta de grups, d'una forma, jo diria que solemne i molt institucional, aquesta tarda s'ha presentat aquesta resolució conjunta amb una roda de premsa i s'ha cregut oportú que sigui presentada per l'alcalde de la ciutat per donar-li la màxima rellevància. Com que ja ha estat presentada a la premsa, ara passaré a llegir-la per anar amb la major velocitat, però no la deixaré de llegir per la importància i transcendència que té. Doncs proposta de resolució, vull dir que també hi havia una proposta de resolució presentada pel Partit Socialista, Iniciativa, però en havíem parlat amb la resta de grups, vull dir que no me n'oblidi. Proposta de resolució que presenten tots els grups municipals de l'Ajuntament de Mataró per reclamar la continuïtat de l'obra social de la Caixa d'Estalvis Laietana. La primitiva obra social de les caixes d'estalvis catalanes històricament han tingut diferents objectius. Inicialment, volia promocionar l'hàbit d'estalviar entre les classes populars per mitjà de la retribució dels mateixos via l'interès. Les caixes normalment invertien en deute públic i amb els interessos cobrats pagaven els interessos als seus depositants. Es convertien així en un intermediari financer entre l'estalvi popular i el deute públic. Es tractava, doncs, de fer obra social amb els passius. A partir de les primeres dècades del segle XX i sota la influència del pensament social de l'època, es va iniciar una nova etapa que complementava l'anterior, l'obra social activa de les caixes d'estalvis catalanes, és a dir, la provisió directa per part de les caixes de serveis socials i culturals. Seria una llàstima perdre tant l'objecte, les obres socials en si mateixes, com la manera que aquestes obres siguin proveïdes des d'actors que provenen de la societat civil, de manera que l'administració pública no quedi com a únic actor dins de la societat en subministrar-les. La complementarietat en la provisió és un bé social que millora el paper actiu i social cultural per part de l'administració pública. Per aquesta raó, els ajuntaments en general i el de Mataró en particular, a través del seu consistori en ple, vol mostrar la seva preocupació pels problemes derivats de la bancarització de les caixes d'estalvis, molt especialment de la caixa d'estalvis que inicialment tenia el nom de la ciutat. Cal fer tot el possible per assegurar la continuïtat de les obres socials de les caixes, ara fundacions d'aquestes antigues caixes, com la possible desaparició d'aquestes fundacions que provenen de la societat civil. Per tal de col·laborar en aconseguir la continuïtat tant de les obres socials com de les fundacions que les gestionen, els ajuntaments han d'exigir als actuals gestors una premissa prèvia, com és la de tenir un estat auditat complet que inclogui els actius i passius de les fundacions, els comptes de resultats, ingressos i despeses, relació de les obres socials realitzades i cost de les mateixes, estat de les plantilles i les possibles retribucions dels òrgans directius. Només des de la total transparència, els ajuntaments podrem encetar un procés de negociació que tingui com a objectiu salvar les fundacions en si mateixes i tot allò que es pugui derivar de la seva obra social. Aquest procés de transparència, per tant, ha de constituir conditio sine qua non perquè les administracions locals puguin col·laborar en l'objectiu de la supervivència i viabilitat futura de les obres socials de les caixes a través de les seves fundacions. L'entitat financera Bankia, el conglomerat de la qual forma part Caixa Laietana, ha estat rescatada amb diners públics de l'Estat espanyol. Aquest fet tindrà conseqüències en l'obra social de Caixa Laietana, que a través de la seva fundació manté oberta una de les dues biblioteques de la ciutat i també l'Ateneu Caixa Laietana. La nacionalització de les accions del Banco Financiero y de Ahorro, propietari del 51% de les accions de l'entitat financera Bankia, suposa la pèrdua d'una important font d'ingressos futurs per la Fundació Caixa Laietana, fet que podrà afectar greument la continuïtat de la seva obra social. El rescat de Bankia amb diners públics ens situa en un nou escenari que posa en perill la continuïtat de l'obra social de Caixa Laietana i on la preservació del fons documental de la seva biblioteca ja és una prioritat. La Biblioteca de Caixa Laietana disposa d'un fons bibliogràfic d'uns 400.000 volums i guarda entre els seus fons la bibliografia més completa de Mataró i el Maresme. Aquest fons és fruit d'una obra social pensada per servir la ciutadania de Mataró i no els interessos del capital. L'Ajuntament està disposat a fer les gestions pertinents davant la Fundació Caixa Laietana amb l'objectiu de salvar la seva obra social, fent-ho sobre la base de la transparència comptable i de la gestió i de cogestionar un pla de viabilitat futur.
Per tant, cal obrir un debat públic que permeti orientar l'actual gestió de la Fundació que en depèn l'actual obra social amb l'objectiu de salvaguardar-ne els serveis i equipaments dels que és titular. És per tot això que es proposa al ple de l'Ajuntament de Mataró l'adopció dels següents acords. Primer, delegar l'alcalde de la ciutat per tal de a. Iniciar les negociacions amb la Fundació Caixa Laietana per assegurar una nova orientació de la gestió que asseguri la continuïtat dels seus serveis i equipaments, assegurant la presència directa de les entitats de la ciutat i del consistori en el seu patronat, amb capacitat executiva i de gestió i amb voluntat d'assegurar-ne el seu correcte funcionament. B. Reclamar la coordinació a curt termini i, si és possible, la integració a mig termini de la Biblioteca de la Caixa Laietana de Mataró a la xarxa pública de biblioteques, assegurant el seu actual emplaçament, per la qual cosa s'iniciaran les negociacions amb Bankia Caixa Laietana per tal de garantir el futur del seu fons bibliogràfic i documental. C. Vetllar pel manteniment de la resta d'equipaments fent partíceps de la seva gestió a les diferents entitats de la ciutat i els organismes autònoms municipals que en siguin competents, en especial de l'Institut Municipal d'Acció Cultural. D. Fer les gestions pertinents davant de la Protectora de Fundacions de la Generalitat, del Protectorat de Fundacions de la Generalitat de Catalunya per garantir els actius d'aquestes fundacions sense cap tipus de càrrega financera. E. Sol·licitar una entrevista al president del Consell d'Administració de Bankia per tal de demanar-li que clarifiqui la situació real de l'obra social de Caixa Laietana. Tot això era el primer punt. Segon punt, vetllar per la preservació dels llocs de treball i el respecte als drets laborals de les persones que hi treballen. Tercer, instar l'Estat perquè en cas de venda de la seva participació, el comprador o compradors assumeixin el compromís prioritari de finançar l'obra social de Caixa Laietana abans de la distribució de beneficis als propis accionistes. Quart, convocar els actuals representants de l'Ajuntament de Mataró a l'Assemblea General i el Consell d'Administració de Caixa Laietana per tal que expliquin la situació en una junta de portaveus extraordinària. Cinquè, del resultat de l'aplicació i execució dels acords anteriors se'n donarà compte de manera periòdica a les reunions ordinàries de la Junta de Portaveus. Sisè, demanar als ajuntaments de la comarca i al Consell Comarcal del Maresme, així com a les organitzacions sindicals representatives, el seu suport a l'Ajuntament de Mataró en aquest tema adherint-se a la proposta de resolució. Setè i última, comunicar els acords presos al Comitè de Treballadors de la Fundació Caixa Laietana, a la Fundació Caixa Laietana, al Consell d'Administració de Bankia, al Consell Comarcal del Maresme, als responsables de la xarxa de biblioteques de la Diputació de Barcelona i el Departament de Cultura de la Generalitat. Doncs fins aquí aquesta proposta de resolució conjunta que passaríem a votar i que, vaja, crec que hem d'estar contents d'haver fet aquesta feina que sigui per unanimitat. Vots a favor d'aquesta proposta? Doncs amb molta satisfacció és per unanimitat dels presents i de tots els grups perquè hem de fer tot el possible per lluitar per aquesta obra social.